Marc Prades, tinc 36 anys i soc fotògraf. Vaig començar estudiant turisme a la UGI, a Castelló, i vaig acabar els anys que tocava, tenia 20 anyets, vaig voler ampliar els estudis i em vaig dedicar a comunicació visual. I aquí va començar a agafar-me el cuquet cap al món visual, que sempre m'havia agradat, però tampoc havia tingut mai ni les eines, ni els coneixements, ni vivia a un lloc que podia tindre molt de visual, ni teníem ara les eines culturalment que ara tenim d'internet. Veníem del món només la tele i ja està. I a casa meva tampoc ni teníem accés a... Bueno, el cine sí que el tenies a 30 minuts de casa, però no era una cosa habitual. I allí m'ha tocat ja el cuquet cap a visual. Vaig començar ja a ficar-me al món laboral de visual, vaig començar després també projectes pel meu compte en un programa de televisió gastronòmic i de casualitat me va portar a fer fotografies de boda i de famílies que estic fent ara. Va ser que jo feia excursions per la zona de la Tinença i dos xiques d'Udecona van fer un negoci de wedding planner i em van dir de fer fotografies per a promocionar-se elles. I bueno, estava d'autònom, malvivia i va ser, bueno, vaig a fer-ho. Al final hi havia... Quan eres més jove crec que eres molt inconscient i dius a tot que sí, i a tot dia que sí. I vaig fer-ho, i va començar a partir d'aquí i la gent va començar a trucar-me per a fer casaments, després sessions de família i aquí estem ara, 8 anys o 9 anys després. El divendres, antes de la boda, estic super nerviós, a vegades hasta me costa dir, anem a sopar i si no tinc la motxilla feta me costa, i crec que cada boda tinc uns nervis que és un moment que jo no puc fallar. És que només he viure aquell moment una vegada en la vida. I els primers moments és que és igual que ara, és que cada boda estic igual. I sí que em va enganxar, perquè és una cosa que només tinc com un moment per a fer aquella fotografia i hi ha molta acció, que a mi m'agrada molt l'acció, i per molt que ha canviat, crec que el món de les bodes i de la fotografia de bodes ha canviat molt. Venim d'un estil, potser fa 10-15 anys, que era molt de posado, com molt les mateixes bodes, i ara ha tirat molt cap al documental, que és cap a on m'agrada, documental i sumant també la part artística. I aquí és cap a on estic tirant, i és que a una boda és que tens moments de tot. Tens des dels nervis que a les cases o te busques la vida, a vegades que hi ha cases que no passa tanta cosa però has de buscar alguna cosa artísticament per a trobar el moment. Tens la cerimònia que tens de totes formes, si tens una església tens les llums molt boniques, arquitectònicament, per exemple, a Tortosa la catedral és una passada, o tens les civils que a vegades hi ha molta més emoció per les paraules que es diuen i tens que una persona plorant, que a la millor crec que serà de les úniques vegades que plorarà en la vida i estàs fotografiant-la. I després, a part del restaurant, allí des de tot, tens festa, tens els amics, tens abraços i tens moments que si ara penses en gelat, a la boda només els pots tindre aquí i passa totes les emocions de les persones en 10 hores. I tenim la sort de fotografiar. Un moment que pot ser el que m'agrada i és el més sincer de tots és el moment quan, després de tirar l'arròs, que totes les persones van a felicitar i abraçar els nòvios i veus que hi ha uns abraços que només se veuen allí. I este any, que venim encara en pandèmia, veus que l'any passat sí que van costar molt aquests abraços, però enguany ens han tornat a recuperar. I hi havia que els teníem i dius, ostres, és un moment de veritat que la gent en un abraç te pot dir moltes coses i el tens allí. La nova generació que venim de fotògraf fem una cosa diferent, que és la part molt documental, que són fotos tal com ha passat. I la gent ho agafa en bona rebuda. I crec que va ser millor, no sé, el 2018, que van ser els primers premis, que va ser un uau, o el 2017, no ho sé, aquí vaig flipar i sí que ho penges a les xarxes i tot, va sortir també a un periòdic i aquí va ser la gent sí que
sí que t'ho va dir tot, i te va dir me va felicitar i tot, i sí que va ser molta alegria personal. I el 2019 van contactar en mi l'editorial Planeta, que em van comprar una foto, i fins la setmana abans no me van dir per a què era, i va ser la foto del Premi Planeta. I aquí va ser un xoc que te cagues. Jo ni m'esperava de per què era la foto, ni per a què volien, i ja està. M'han comprat els drets de la foto i ja està. I aquí va ser un boom impressionant. És que, bueno, el primer que vaig fer va ser anar a la llibreria a comprar el llibre per a mi, per a la família i tot. I això sí que són coses que és molta satisfacció. I més que crear una fotografia de boda, que l'estàs ficant a un Premi Planeta, que és dels més importants a nivell nacional. I l'hem passat el 2021, o sigui, ara a finals d'any, aquí sí que vaig guanyar la millor postboda a Inspiration Photographers, que és un portal de Brasil, dels millors a nivell mundial, i va ser una postboda que vaig ser al barri Gaudí, que és de les primeres construccions de Bofill, que va fer a Reus, i sí que vam anar a buscar una cosa diferent, que era un barri que arquitectònicament és molt característic, en els seus colors i tot, i aquí sí que ha sigut la veritat que també quan ho vaig veure va ser una satisfacció enorme. Són coses que sempre veig que la progressió ha de ser a poc a poc i anar fent camí. Al final també, quan tothom està de festa, quan tothom veus arreglat amb una boda, a vegades m'ha tocat bodes que són d'amics, jo estic fent, ara ja faig la primera part de la boda, després ja vull estar en la festa, però sempre tothom està fent plans els dissabtes i tu a vegades dius, no, acabaré la boda potser a les 9 i vinc a sopar a partir de les 9, o si són les bodes de nit, doncs dius, a vegades quedes en la gent a partir de les 2 de la nit o ja quedes directament el diumenge quan pots, però és una feina que sí que la fas també al final treballant per diners, està clar, però sí, crec que t'agrada bastant per a sacrificar-te i per a fer-la. El Delta en particular, jo soc de secà, m'he criat en Oliveres, en Carrofers, en Amelers, i pot ser que fa 10 anys, potser les primeres vegades que vaig vindre aquí de 8 anys a fer fotos al Delta, vaig veure este marc aquí parat, que té uns reflexes, una llum, que en cada moment canvia la llum. De matí tens una llum, de tarda tens una altra llum, i és molt màgic. Al final, per a fer fotos, a mi me mana la llum, sempre. On tens la llum, a mi me dirigeix la foto, i soc a vegades un obsessionat en fica't aquí, mou-te 5 centímetres a la dreta perquè tenim bona llum. I a part m'agrada estar molt en la natura i el contacte amb la natura que tens. I aquí és el lloc perfecte entre que tens natura, tens també molts de reflexes que artísticament te donen un recurs molt bo, tens un horitzó pla que també te pot donar fotos molt límpies, i a vegades el que busques és una foto límpia i buscar l'emoció de la persona i això. I busco també sempre estar a parts naturals, com per exemple els ports o al riu de la Sénia, on me diuen al final el client és qui vol fer les fotos, intento escoltar-lo i si no els guio cap a on ells me diguen de fer les fotos, o per exemple fotografia per Tortosa al Patrimoni, que també he fet alguna vegada, que em pareix increïble, als col·legis, tota la zona del rastre, la catedral, me pareix jugar en les formes arquitectòniques i introduir les persones és preciós. Soc de Rossell, del Maestrat, però tampoc me considero que ni soc valencià ni tampoc català. Estem al final aquí una terra d'enmig, ni les falles ni els castellers per mi són coses representatives del meu territori. I per a mi Rossell són terres del Sénia o terres de l'Ebre que les podríem incloure. És que el Maestrat i les terres de l'Ebre són germans. I estic aquí per la meva parella, viu aquí, ella sí que té un treball estable aquí, jo en la meva feina me puc moure més. Al final el meu estudi és els parcs naturals o tot l'exterior, i sí que penses, i hem parlat molt de per què vivim aquí, i la qualitat de vida que tens, la facilitat també sobretot de connectar amb les persones. Aquí estàs molt en les persones, sobretot, no eres un número més o no eres una persona més.